Clar, el que passa que tot el que sigui reeditar fórmules que s'equipararien als tripartits que ja coneixem, entenem que són caduques, que és que s'ha demostrat que el marc autonòmic té moltes limitacions, que el Parlament està intervingut, que llei que s'aprova, llei que es suspèn, que tenim una situació financera que no permet cap tipus de sobirania i cap tipus de marge de maniobra en relació doncs, a l'activitat pressupostària. Per tant, reeditar marcs d'entesa en clau de pacte de partits d'esquerra, per entendre'ns, entenem que, no és que no sigui possible, ho és, però és que això no generarà automàticament les polítiques socials que pregonen. És que estem en un altre escenari i estem en un escenari en el que, insistim, el marc autonòmic està esgotat, però no perquè ho diguem, sinó perquè s'ha demostrat esgotat. D'un moment que entenem que és clau, que inicia una nova etapa i que aquí no hi sobra ningú, al contrari, doncs més millor i evidentment doncs identifiquem complicitats amb Catalunya Sí que es Pot de la mateixa manera que entenem que hem d'entendre com a còmplices, com a mínim aquells de Junts pel Sí, que tinguin clar que la desobediència és l'únic camí per construir un país lliure. Sí, jo en primer lloc doncs, llançaria una abraçada molt fraternal al Gerardo perquè algú li ha dit per les xarxes que tragués les seves brutes mans de la seva bandera. Ens sembla un comentari absolutament ofensiu i racista i per tant doncs, una abraçada molt gran al Gerardo en primer lloc i a la Gala, amb qui ens coneixem de fa temps, doncs, agrair-li que hagi manifestat públicament doncs, que reconeix la nostra coherència, la nostra trajectòria, la nostra honestedat i alegrar-nos doncs, que evidentment hagi fet públic el seu vot, tenint en compte doncs, que és un càrrec electe d'un ajuntament molt important com el de Barcelona i que segurament doncs, pot ser que hagi tingut pressions no? pel fet de que ho hagi fet, doncs, agrair-li també l'acte d'honestedat bueno, i de valentia.